Soc Sònia, esta és la meva gossa Àsia, soc la presidenta de SOS Malinois Espanya i avui estic amb vosaltres per a comentar-vos una miqueta i que ens conegueu una miqueta millor. Des de juliol de l'any passat vam crear la protectora SOS Malinois Espanya. Som un grup de voluntaris, som veterinaris, som modificadors de conducta, adiestradors, som gent qualificada que sap testar aquest tipus de gossos i sabem quins són els adoptants ideals que necessiten aquest tipus de gos tan maltratat per la moda. Van observar que ja no sols la policia gastava aquest tipus de gossos, sinó qualsevol ciutadà comú les tenia. Van observar també que molts tenien problemes de conducta i era per l'ús incorrecte que feien d'ells, perquè no sabien cremar l'energia, ni donar-los una disciplina, ni un deport. Simplement les traien dos o tres voltes com una mascota qualsevol i aquests gossos això no ho accepten, perquè necessiten desfogar-se i necessiten realitzar alguna feina. Àsia és la meva gossa de faena, ella és la meva companya, jo sóc policia local, m'ajuda a controlar la gent, els joves, que no consumisquen substàncies estupefacients. Té un adiestrament complet, és una gossa operativa en la nostra unitat. Esta és Delta. Estava en una gossera, en una cama trencada, i no anaven a operar-la perquè no tenien mitjos, la gossera. I nosaltres, com a protectora, la van anar a buscar, la van operar, van pagar com van poder l'operació, que era quantiosa, i ara és la segona gossa de la meva unitat de policia local. Encara no està adiestrada del tot, però té bones qualitats i serà una gran gossa detectora. Aquests són els meus gossos operatius, els d'estupefacients i els de rescat, però m'agradaria que veguérem els gossos de la protectora. ¡Qué bueno! Bé, doncs aquí vos presento els gossos que tenim actualment en la protectora. Al principi venen molt estressats perquè venen de gosseres en els que s'han tingut engabiats, han passat moltes hores en altres gossos. Nosaltres tenim en quarantena per possibles enfermetats i quan tenen en nosaltres una setmana, setmana i mitja, que ja estan més tranquils, comencem a treballar-los i a testar-los per a veure què qualitats tenen. Vos convidec, si voleu, a veure un entrenament dels nostres gossos per a que vegueu quines qualitats tenen. Són uns gossos excepcionals. Comencem a testar-los per a saber quina és la disciplina de la qual ells tenen potències per a desenvolupar. Per exemple, detecció, tant deportiva com operativa. Això és un exercici que està fent Ruperto. Les caixes Ken tenen una substància, és un pseudo de marihuana legal. Entonces, la gossa el que fa és detectar-lo, fa un marcatge lapa en el morro que consisteix en col·locar el morro indicant el punt exacte on està la substància. Okay. Quan comencem a entrenar un cadell, el que fem és intentar jugar el màxim possible i comprovar que efectivament els agrada el joguet. Com vegeu, ella té grans capacitats perquè l'instint de presa i caça és molt fort i li agrada molt el joc. I després fem per amagar-lo. On està? Busca. Vamos a buscar-lo. Molt bé! Convide, si voleu, a passar un dia amb nosaltres, en la comissaria, i per a que vegueu el treball operatiu d'Àsia i com comencem nosaltres en la policia a entrenar a Delta. Anem a entrar al retén, a les dependències policials, en les dues gosses, com cada dia. Àsia ja està feta la feina i fa uns dies que hem començat a portar ja Delta per a que vagi fent-se el que és el treball policial. Ja estem així, estem ja quasi uniformats, ens queda només posar-li el petó a l'Àsia. Molt bé! I ja ens n'anem a patrullar. Anem a fer una recreació de lo que és el servici habitual dels guies canins i anem a demostrar-vos lo que habitualment nosaltres ens trobem en el carrer. Ja
Anem a Enàsia, a un parc, hi ha dues persones que possiblement tinguin substàncies estupefacients, con lo qual anem a xerrar un rato amb ells i si veiem que la gossa marca algo, pues ho tenim. Hola, bona vesprada. Hola. Què tal? Bé, bueno, porten vostès alguna substància o algo? Què fan així? Han passat la vesprada? Sí. Veig que la gossa fa molt interès. N'hi ha algú ahí? Em podria ensenyar el que porta dins? Saca lo que tenga de bolsillo. Muy bien, esto sabe que es una sustancia prohibida, ¿verdad? En col·laboració amb unes persones hem recreat el que és una escena habitual als nostres carrers i parcs que estan molt a prop de lo que són centres escolars i hem demostrat que Àsia és capaç de detectar qualsevol substància estupefacient. És una feina molt important perquè no només és, com dic, una feina, és el meu company i és el que està tots els dies amb mi i bé, això és el que fem, protegir a la gent de que als carrers propens als centres escolars hi hagi aquest tipus de persones amb substàncies que són prohibides. Després d'acabar la ronda de vigilància, en Àsia, el que fem és... Àsia, arriba, a dalt. La guardem i aleshores començarem amb Delta. Anem a baixar-la i a patrullar en ella a peu, bé? Per habituar-la a l'entorn urbà, a la gent, i a que l'acaricien i que ella senta que el treballar al carrer és gratificant. Hola, tot bé per el barri? Sí. Vale. Molt bé. A passar bona vesprada. Adéu. Vamos, Delta. Bona vesprada. Hem pegat una volteta pels parcs, hem vist que està tot correcte. La veritat és que des que està aquest servici s'ha notat. Està creant-se el que és un vincul entre el ciutadà de la vila amb la policia local que estem donant-nos compte que està donant-se. Dona igual que siga un company o que siga un ciutadà. Estan instruïdes, ensenyades, som de meravella, la veritat. Nosaltres ja hem acabat el servici d'avui i volguem fer una xicoteta reflexió. Per favor, des de la protectora de Sos Malinois a Espanya, demanem que la gent s'informi abans d'adquirir aquesta raça. Són animals que necessiten cremar molta energia, ja bé que els dediquen a un esport caní o a alguna unitat policial o de bombers. Simplement que, per favor, s'informen. I si són capaços de tindre aquesta raça, perfecte. Nosaltres, per una altra banda, ja hem acabat. Ens anem a casa, la Delta i l'Àsia. Anem a descansar, que ja ens ho han guanyat. Vinga, adeu.